Figueres s'ha convertit en centre d'atenció mediàtica amb un centenar de mitjans de comunicació vinguts de diferents països per a fer un seguiment de l'exhumació del cos de Salvador Dalí. Ho ha ordenat un jutjat de Madrid per a resoldre una demanda de paternitat realitzada per la figuerenca Pilar Abel. El dijous 20 de juliol s'ha realitzat un dispositiu especial a l'entorn del Teatre Museu Dalí i Torre Galatea. La comitiva judicial ha arribat poc després de les 8 del vespre. Abans havien entrat al Teatre Museu els operaris amb els estris necessaris per aixecar la llosa de més d'una tona de pes i poder accedir a la tomba. També s'han muntat unes carpes per garantir la intimitat i la discreció del procés. Poc abans de 3:15 de la matinada, la comitiva judicial abandonava el Teatre Museu Dalí amb les mostres per analitzar. Així es relataven els fets l'endemà al matí en roda de premsa convocada per la Fundació Gala Dalí. Aquest procés, i l'important d'aquest procés, és que s'ha pogut fer preservant en la mesura del possible, perquè evidentment qualsevol exhumació no deixa de ser quasi un acte de violència contra la persona difunta, preservant la intimitat del mestre Salvador Dalí en la màxima mesura possible, preservant el patrimoni del museu i preservant els drets dels visitants del museu a poder-hi accedir-hi. Es va treure cabell, ungles, dents i 2 ossos llargs. L'important és que tot aquest material serà retornat a la Fundació i la Fundació tornarà a obrir la tomba en un acte privat per tornar una mica tota la integritat del cos de Salvador Dalí tal com estaba a día de ahí. El cuerpo de Dalí está, como sabéis, había sido embalsamado, por lo tanto estaba momificado, ¿no? Y el bigote preservaba, como el forense Bardalet decía, pues su clásica postura de las 10:10, lo cual fue para él un momento muy emocionante y para nosotros también. La Fundació considera del tot improcedent l'exhumació i es reserva les accions que li puguin correspondre per exigir responsabilitats. Considera del tot improcedent l'exhumació que s'ha dut a terme de les despulles mortals de Salvador Dalí per les raons exposades en el seu recurs de revisió. La resolució judicial que va acordar l'exhumació no està motivada i no té cap mena de fonament. No hi ha cap indici que la pretensió de la demandant, senyora Pilar Abel Martínez, tingui cap fonament, ja que l'únic que ha aportat és una manifestació notarial d'una senyora que diu ser amiga de la mare, on afirma que aquesta li va dir que el pare de la seva filla era Salvador Dalí. Abans d'acordar un acte tan invasiu com l'exhumació de Salvador Dalí en un museu, s'hauria d'haver exigit a la demandant, senyora Pilar Abel Martínez, tal com va proposar la Fundació i l'Estat espanyol, que fes una prova d'ADN comparant el seu amb el del seu pare legal, ja mort, o amb el del seu germà, per tal d'aportar així el mínim indici exigible que no és filla ni germana d'aquests. A les 9 del matí el Teatre Museu Dalí tornava a obrir les portes en total normalitat per acollir els 4.000 visitants que de mitjana s'hi apropen cada dia d'estiu.